Fer entrar una nova força al Parlament de Catalunya és una tasca terriblement difícil. La partitocràcia catalana ha sabut durant dècades blindar perfectament el seu espai i han creat un règim amb uns sistemes de control que fan que tot aquell que no tingui cap vinculació amb aquest mateix règim no tingui cap mena pràcticament de protagonisme. Els pals a les rodes quan algú amb garanties es vol postular contra aquest règim comencen des del primer moment. Els grans mitjans de comunicació l'ignoraran, els espais electorals no existiran i cal recollir milers d'avals físicament en poc més de 2 setmanes, fins i tot quan la mobilitat està reduïda com és actualment. Però si aconsegueixes tot això que acabo de dir, encara has d'encarar una campanya electoral que t'hauràs de pagar amb els teus propis diners o els dels teus simpatitzants. I mentrestant, els partits del règim es poden gastar 2 milions d'euros, com és el cas de Ciutadans, 1.800.000 euros, com és el cas d'Esquerra Republicana, o 1.500.000 euros, com és el cas de Junts per Catalunya, en les passades eleccions del 2017. Diners que majoritàriament provenen, com ja saben, de les subvencions electorals, és a dir, de la nostra pròpia butxaca. Naturalment, és una batalla enormement desigual que pot desmoralitzar a qualsevol. Tot i així, vivim un moment de crisi i de descrèdit dels partits del règim que fan que les possibilitats que un nou actor polític faci forat al Parlament de Catalunya ara s'han incrementat. Força Catalunya està disposada a fer-ho, però necessitem el teu compromís, necessitem la teva força, necessitem el teu aval. Fes-te valedor de Força Catalunya.